hi ha una preocupació vers com pot afectar els treballadors i treballadores d'aquest servei. Per tant, agraïm als treballadors i treballadores. Agrairia al públic assistent a la sala que mantingués el silenci per tal que es pugui expressar la regidora com cregui convenient. Gràcies, senyor alcalde. Doncs sí, agrair altre cop la vostra presència, perquè així veureu quina opinió també tenim amb els vostres drets com a treballadors i treballadores, en el sentit que també altres grups municipals... Sisplau. La segona, la tercera, fotrem el camp, alcalde? Senyor Fernández, és decisió seva, no amenaci'm. Què, coaccionar? Coaccionar una... Vols callar, tu? Vols callar, que és un parlament? Faig el favor de mantenir el silenci, senyor Fernández. No em digui això a mi. La segona vegada. Vostè ha dit que faria fora la gent quan cridava amb altres plenaris. Li demano que faci el mateix. Escolti'm, deixi expressar a la seva portaveu com cregui convenient. Jo m'expressaré, però és un company de grup. Jo estava parlant, ell ha sentit les intervencions i per tant el senyor Fernández té tota mena de capacitat de dir i posar damunt de la taula doncs, la seva opinió. Si puc seguir la meva intervenció, tranquil·lament, moltes vegades m'he exaltat, però jo crec que el meu to de veu avui és prou conciliador. Per tant, si puc expressar-me i si no, doncs és això, deixaré la meva intervenció i com ha dit el meu company, abandonarem el ple sense cap mena de problema. Puc seguir la meva intervenció? Puc seguir la meva intervenció? Demano a la persona que m'estava interpel·lant. Puc seguir la meva intervenció? Senyora Llorenç. Puc? No, jo l'estic preguntant perquè... És que vostè no pot interpel·lar el públic. Per què no? Perquè no és el seu... No té... Vostè no té... M'han interpel·lat directament, senyor alcalde. Senyora Llorenç. D'acord. Vostè sap perfectament, perquè és regidora d'aquest plenari, d'aquest ajuntament, que vostè no pot mantenir un diàleg amb el públic. No pot. Per tant, el diàleg l'ha de mantenir amb mi. I per tant, és així això. Per tant, vostè prossegueixi amb el seu ús de la paraula i expressi's com cregui convenient. L'he dit tres vegades, també. Bé, doncs seguirem. Doncs tal com hem dit, reivindicant els drets de les treballadores. No. Continuï, senyora Llorenç. Veiem que la pròrroga forçosa d'aquest servei, doncs, òbviament, com altres grups municipals han dit, pot provocar fins i tot sinistralitat laboral en les treballadores i, doncs, arribant... Senyors del plenari, facin el favor... Senyors del plenari... Queda el ple suspès per 5 minuts. Es suspèn el ple 5 minuts.